El Parc dels Catalans ha tornat a ser aquest diumenge a la base d'operacions de la 21a mitja marató de Terrassa i 15a cursa Sant i Centelles. Prop de 3.200 corredors s'hi havien inscrit en les dues proves, incrementant lleugerament les xifres del 2019. Una edició en la qual s'ha fet una picada d'ullet a la cultura popular de la ciutat, ja que l'organització ha volgut ressaltar la vessant cultural de la prova. Des de primera hora del matí, diferents entitats es preparaven per actuar i també al llarg del recorregut. Després del temporal Glòria, el temps ha respectat els corredors. Uns 1.900 s'han atrevit amb la mitja. Alguns hi debutaven en la prova i d'altres repetien amb objectius ben diferents. Jo és la tercera vegada que la faig. I aquest any és la que vinc menys preparat, és a dir, sempre tenia objectiu de millorar la marca de l'any anterior, aquest any vinc a veure què faig, vull dir, porto 2-3 mesos que entreno poc, i normalment m'agafava preparació per la Marató de Barcelona, després venia rodat i venia amb bones cames. Aquest any doncs, m'he agafat un any així una mica tranquil, i com el que la tinc al costat de casa és una cursa que no em puc perdre. El meu objectiu principal és fer la Marató de Barcelona, debutar-lo, i estic mirant diferents mitges i aquesta no l'havia fet mai, me n'han parlat molt bé i bueno, vinc a provar-la. M'han dit que és una mica difícil, dura, però bueno, tenim com un entreno més i a veure com surt. No he fet gaire entreno perquè qüestions de la vida, família, etc. no hi ha gaire temps per fer, però bueno, sí, alguna sortideta llarga han fet i bueno, mirar de fer quilòmetres i escalfar cames i ja està. I no tinc cap objectiu realment. Aniré una mica sensacions i el que surti i ja està. Sobretot disfrutar, perquè és la nostra ciutat i l'hem de disfrutar. I hem d'aprofitar que tenim una mitja tan xula i tan divertida. Jo ara mateix estic preparant una marató, amb la qual cosa, bueno, és una miqueta de preparació, però l'emoció sempre existeix per fer-la de córrer a la nostra ciutat, que t'esperi la família. Tota la vida de Terrassa, correm, però distàncies curtes. I sempre la venim a veure i teníem el gustanillo de fer-la i mira, aquest any, a l'últim moment ens hem animat. Sí, és això de ser de Terrassa, córrer i no córrer a la mitja, ens faltava alguna cosa i mira, ens vam animar. Normalment correm altre tipus de curses, ja són més de muntanya, curses d'obstacles, i normalment fem això i la preparació és la que tenim portant d'allà. És gaudir-la, som un grup que ens diem Run Paradís, que sortim 3 cops a la setmana, i és una mena és un tipus de córrer totalment de passar-s'ho bé. No, jo no vaig a perseguir cap marca, vaig a passar-m'ho bé, a intentar gaudir-la i tota la minimació que hi ha a Terrassa, doncs s'ha de fer una aportació també per la ciutat. Alguns dels millors fondistes han pres la sortida en aquesta 21a edició, entre ells el guanyador de l'any passat, Mourad Elbanouri. Ràpidament, un grup de 6 atletes s'ha distanciat clarament en els primers quilòmetres amb els marroquins Elbanouri, Mohamed Elghazouani, Zamir Ait, el letó Edgar Sumskis, l'atleta de Sant Feliu de Llobregat, Rubén Balomeque, i Dustin Pinteño, de la Unió Atlètica Terrassa.
Carlos Otero. Gent avinguda de Barcelona ha començat a passar factura a les cames i la del Vallès ha acabat fent la selecció definitiva, amb el Benuri i el Gasuani com a caps de cursa. El defensor del títol però estava fort i ha començat a tibar fins a deixar el seu perseguidor corrent al segon tram del recorregut en solitari, dosificant forces i controlant en tot moment la distància amb el Gasuani. Respecte a l'any passat, el Benuri ha necessitat 2 minuts més per completar els 21 quilòmetres de recorregut. Ha creuat la línia d'arribada amb un temps d'1 hora, 5 minuts i 44 segons. L'any passat corria con 1 hora 3:40 con el atleta fuerte del eritreano. Este año no, el primer partit corre difícil, el segundo partit un ritmo muy fuerte, partir solo. El Gasuani ha passat a 36 segons i ha completat el podi a Eid. El primer corredor no estranger ha estat Palomeque, 5è classificat. L'exolímpic Reyes Estevez, un dels atractius de la prova, ha acabat 6è. I Marc Otero, 7è, ha estat el primer terrassenc. La verdad es que la primera vez que salgo a competir una media maratón, creo que en esta distancia, para ser la primera vez, me he desenvuelto bastante bien. No esperaba hacer esta marca de bajar de 1:10. Y bueno, espero seguir, mientras las lesiones me respeten, pueda seguir entrenando, pues me gustaría seguir compitiendo, ¿no? Pero sobre todo para disfrutar. Hem de sortir els terrassens, hem de sortir, fer el que puguem. Jo he intentat fer tot el millor possible. A on ens movem, a vegades és un pèl difícil, però avui hem pogut enganxar en el Dris i m'ha ajudat una miqueta a no anar sol tants quilòmetres. I bé, si ho hem donat tot. En categoria femenina, veient el cartell de participants, difícilment es podia batre el rècord de la prova aconseguit l'any passat i en possessió de la polonesa Carolina Nadotska amb 1:13:13. Hi havia dues atletes que sobresortien sobre la resta, la rubinenca Mireia Pons i la garenca Maria Ruiz. Totes dues han corregut pràcticament juntes fins a l'equador del circuit, quan Pons ha canviat de ritme i ha marxat en solitari. L'atleta de Wild Trail Project, més acostumada a les curses de muntanya, debutava a la mitja marató de Terrassa amb un crono d'1:21:17. Sí, és la primera vegada que vinc a córrer aquí a Terrassa i la veritat que repetirem perquè m'ha agradat molt. És un recorregut molt, molt dur, molt trencacames. Sobretot tens punts crítics al quilòmetre 6, crec que era més o menys el quilòmetre 9 o així, que puja la Avinguda del Vallès, que ja mentalment costa, però després, si tens cames, els últims 4 quilòmetres són molt, molt ràpids. La veritat que l'he disfrutat molt. La garenca Maria Ruiz, del Terrassa Esports, ha finalitzat segona, a més d'un minut de la guanyadora, i Irina Guillén, de Los Martes con Dios, tercera. We'll be right back.
La cursa Santi Centelles ha celebrat 15 edicions amb un nou èxit de participació. S'hi han inscrit prop de 1.300 corredors, una mica més que en l'edició passada. Un any més, el recorregut de 5 quilòmetres ha estat l'opció de caire més popular tant pels que intentaven batre un temps personal com els que anaven simplement a passar-s'ho bé. Com s'està convertint en tradició, més de la meitat dels que han pres part a la prova eren dones. Acabar-la i disfrutar, volíem fer-la per primer cop amb la meva neboda i també és la seva primera cursa, que l'he convençut, i disfrutar, sobretot del dia. Realment anem al gimnàs i tal, i llavors va dir, m'acompanyaria si fes la cursa d'aquí a Terrassa? Són només 5 quilòmetres, vaig dir, bueno, si anem amb la nena i tal, almenys serà divertit d'acabar-ho o intentar fer-ho el abans possible. Jo vengo perquè m'han hablado de que hay muy buen ambiente. Jo la vaig fer l'any passat, l'altre 21, i per mi va ser la primera mitja que vaig fer, amb el meu fill vaig debutar la primera mitja i vaig trobar que l'ambient va ser genial. I a partir d'aquí he fet més mitges, o sigui que xapó l'ambient d'aquesta mitja. És una mica per tradició popular, no? Aquestes curses estan molt lligades a la ciutat i l'esport, no?, té molt arraigo, no?, a la societat. I llavors, jo com a esportista habitual, doncs, he decidit participar un any més. Pues és un dia d'esport, un dia d'alegria, un dia per compartir i perquè tothom pugui sortir al carrer i fer d'alguna manera esport i sentir-se lliure. Pel que fa a l'aspecte més competitiu, el guanyador ha estat un habitual de les curses agarenques, l'Axen Harbil. El corredor de l'equip terrassenc, Ayran Wisleiva, ha estat l'únic a finalitzar els 5 quilòmetres de recorregut per sota de la barrera dels 17 minuts. Harbil ha registrat un temps de 16 minuts i 45 segons. Però fue una cursa muy dura. Es que ya sabes Terrassa cómo está, subidas, bajadas y eso. Bueno, intentaba de principio a quedarme detrás del grupo y aguantar hasta 22 de julio la Algeraria. Digo, arrancar ahora, si no, al final alguien va a salir de sorpresa y salió bien, al final salió bien. Harbil ha obtingut un avantatge de més de 20 segons respecte al segon classificat, Raúl Cruz. Tancava el podi masculí un company d'equip de Harbil, Marc Bartolí. En categoria femenina, la més ràpida ha estat una triatleta de Castelldefels, Gemma Díaz, la qual competia per la Unió Colomenca de l'Atisme i ha aturat el cronòmetre en 19 minuts 29 segons. La carrera és molt dura, ja des del principi és 2,5 quilòmetres de pujada, que bueno, després és baixada, però ja vas tocada i costa molt. No molt bé, de sensacions no gaire bé. Bueno, perquè porto tota la setmana entrenant molt, molta càrrega i anava amb les cames ja tocades. Sí. El podi femení el completen en 20 minuts 47 segons la veterana Alicia López Segura, de l'equip Los Martes con Dios, i Núria Palomares, tercera. Tot i les discretes marques en les dues categories, l'organització ha fet un balanç positiu d'aquesta edició. Tot el que sigui amb aquests corredors baixador 10 és un èxit, no? Per tant, quantes i quantes curses hi han, doncs que per baixador 10 costa molt. Aquí n'han baixat uns quants. Per tant, encara que no s'hagi fet la marca de l'any, és que la marca que tenim ara 3 és molt difícil de baixar. Probablement l'any que ve, aquest any és any olímpic, probablement l'any que ve puguem portar un parell o tres de corredors d'Eritrea, de Kènia, i llavors sí que intentaríem, que serà l'atracció, no?, baixar aquesta marca, no? La mitja marató situa Terrassa al mapa esportiu a Catalunya i Espanya, i no només, no?, per la qualitat dels atletes, que aquest any doncs, ha sigut més baixa perquè no han pogut venir alguns professionals, però és una cursa que també democratitza l'accés a l'esport, té moltes persones, no?, de totes les condicions, de totes les edats que hi participen, sobretot a través de les Santi Centelles, i aquest és l'esperit que hem de reivindicar, que més enllà de l'esport, també doncs, la cursa és solidaritat, és cultura, ho hem vist aquest any amb tots els grups de cultura popular que hi ha a l'entorn de la mitja i per tant doncs, és una aposta que creiem que té molt futur a la ciutat, evidentment. La Fundació Busquets, gràcies a l'aportació de CaixaBank, ha estat l'entitat beneficiària d'una mitja que continua sent la gran festa esportiva de la ciutat.